Gogeta, ja pots anar a carregar-te'l. Per cert, com vols que et digui? Units amb l'Espotara érem en Vegeco, no? Doncs ara... Tant li fa! Vés-te'n ja! No, ni parlar-ne. Tens raó, ens falta un bon nom per ser la bomba. Aquest cop serem... A veure... En Gogeta! És fantàstic! Té una força de combat descomunal! I tu qui coi ets? Sóc en Gogeta, la fusió d'en Goku i en Vegeta, perquè ho sàpigues. Fusió? Tu no la coneixes perquè has estat molt de temps mort. No es limita a unir el poder de dues persones, sinó que l'augmenta encara més. Tramposos! Tu no ets el més indicat per atreure'ns res. Que sóc aquí! Vaja. Whis! Ara ja me n'encarrego jo! Oh, caram, no sabia que us podíeu fusionar, vosaltres. S'han fusionat. Vine!